Pues bueno, que complim el que li han promès. Acabem d'eixir d'una campanya electoral i el que espera és això, que complim el programa i sobretot que la tinguem. Que la política que l'Ajuntament fa sigui una política dirigida a les persones, que atenguem al ciutadà, que no li peguem, que no li tirem la porta als nassos, com era prou habitual en aquesta casa, i que complim aquelles coses que els hem dit. S'està treballant per a que tots aquells compromisos que hem adquirit, el ciutadà en no massa temps pugui veure que anem complint-los. Hi ha que revisar totes aquelles actuacions que s'han fet en tot l'àmbit de la ciutat de Torrent i les que siguin adequades als compromisos que hem adquirit amb la gent tirarem endavant en elles, i si hi ha que modificar alguna, que estem ara estudiant-ho, estem mirant-ho, que ara ha passat un mes només, doncs la canviarem. Pues que d'ací 4 anys la gent diga, estos homes, el Partit Socialista es va comprometre a fer una política per a les persones i ho ha fet. Pues una que ja s'està donant, i és que recibim a la gent i la tenem, i per almenys escoltem els seus problemes, per la voluntat de la gent. Les coses no passen per casualitat ni per capritxo, és producte de la voluntat de milions de valencians i valencianes que han dit que la forma de governar que havia estat en aquests moments s'ha acabat, no els interessa, i que volen una forma de governar diferent, més participativa, més directa de cara a la gent, i és el que ha passat i és el que està passant. Avui és un problema que està enrarit perquè una part d'aquest problema està judicialitzat i les coses no poden anar més a pressa de lo que van, però així i tot nosaltres ja hem mantingut els contactes en Gaia, estem raonant per a veure si el problema té una solució dialogada i si no té una solució dialogada doncs buscarem altre tipus de solucions. Però un problema generat per l'anterior equip de govern que en 4 o 5 anys ha sigut incapaç de resoldre-lo, doncs en 15 dies no es pot dir que l'arreglem. Això és de tindre, que ho qualifiquen els ciutadans. Conèixer els problemes dels ciutadans que ens es fan aplegar i ens es fan aplegar tots els dies i després intentar buscar-los la solució la més ràpida i la més idònia. A voltes, aquest tipus de coses no s'arreglen d'avui per demà, però si tu coneixes els problemes perquè la gent es va aplegar, es pot anar governant de forma que els problemes vagin solucionant-los. La política té que dur un camí o té que dur un altre, i el camí sempre té que ser el de solventar el problema. Això és l'estem encara, des de luego, totalment opost al que havia estat. Perquè jo m'enterava que existia una ràdio quan he plegat així l'Ajuntament. En la vida l'havia escoltat i en la vida, ni com a candidat, ni com a res, ningú s'havia dirigit a mi. Mira vostè, així tenim una ràdio local que informa als ciutadans de lo que passa al Torrent. Serà un model completament diferent al que tenim fins ara i jo crec que en poquet que fem es notarà, perquè fins ara no es notava que existia la ràdio. Hem fet unes festes austeres, com no pot ser, que costen moltíssim menys, molt menys de la meitat que costaren les de l'any passat. Que nosaltres en el nostre programa diem que les festes tenien que ser austeres i tenien que gastar lo justet per a que hi hagueren festes, però sense abusar i perquè no ens havien deixat diners en festes. No és que anem a ahorrar, és que no n'hi ha. No n'hi ha diners en la partida de festes per a poder-les fer. Jo crec que el consellero de festes, Alfredo, ha fet una feina titànica de poder combinar i poder omplir els rincons del nostre poble durant tota la setmana de festes, fent participar molt a la gent de Torrent. A partir d'ahir hem fet unes festes que jo crec que es va anotar poc en el carrer que són austeres. Crec que anem a passar una setmana interessant. Dir-li a la gent que isca al carrer, la temperatura que ens està fent este mes de juliol ens convida, a voltes inclús sense ganes, a estar en el carrer. Tenen ocasió de l'última setmana del mes de juliol a eixir al carrer perquè es trobaran activitats culturals i lúdiques en qualsevol rincó del nostre poble. Disfrutem d'este final de juliol i així agarrarem agost poc més relaxats.